El circuit de les Arenes de Terrassa va acollir el Campionat d'Espanya de BMX 5 anys després d'haver-lo acollit per última vegada. Una doble jornada amb el millor ciclisme en una competició en què hi van participar els 270 millors de l'Estat, que per primera vegada van haver d'acreditar una puntuació mínima per accedir-hi. L'equip català venia de fer una preselecció de la que van sortir els 21 millors corredors per a aquesta prova, on sobresortien Griselda Artigas i Miquel Hernández, dos joves campions d'Europa catalans que van completar un molt bon campionat estatal. El més important és la sortida. Si surts bé, després ja costa molt que t'adelantin. És un títol, estic molt content perquè és un títol de tota Espanya i estic molt content. Molt intens, però m'he sentit molt bé, tranquil·litat. Ara avui una mica més nerviosa per les companyes que avui ja anaven més ràpid, som una mica més grans, però bueno, anava tranquil·la, sabia que podia fer bé i amb calma. Ahir va ser una mica més fàcil, no tenia les grans i tenia més control de la bici i avui al canviar de bici ha sigut una mica diferent perquè no l'agafo molt aquesta bici i les grans tenen una mica més de força, però m'agrada més així, hi ha més intensitat. Un altre dels noms propis entre la representació catalana al Campionat d'Espanya de BMX de Terrassa va ser el corredor local Òscar Camero, que va completar el traçat agarenc un gran campionat. Ha sigut un cap de setmana bastant intens, molt de nivell a la meva categoria, a sènior, a 17-24. Ahir vaig ser campió d'Espanya a categoria cruiser dintre de la meva edat i bueno, venia amb les coses clares però no m'ho esperava realment i va ser una notícia boníssima i va ser brutal i molt bo deixant el mallot aquí a casa, res millor que guanyar-lo a casa i una passada, molt bé, molt content, molt content. 5 anys després, el circuit de les Arenes va demostrar la seva exigència i va coronar Castella-La Manxa com a nou campió per comunitats, seguit de la Comunitat Valenciana i completant Catalunya al podi. El señor Dani Dar, el regidor de Deportes de la ciudad.